Hola, el meu nom és Nati Llesares, soc tècnica de medi ambient d'aquí de l'empresa Solidança Treball. La nostra entitat és una empresa social, que vol dir que l'objectiu és recolzar a les persones. Llavors nosaltres ho fem amb l'activitat de la gestió dels residus, en especial la recollida del residu tèxtil. Llavors, intentem que amb la recollida de roba poder cada any generar nous llocs de treball per a persones en risc d'exclusió social. Portem treballant des de fa 16 anys en aquesta fàbrica modernista, un antic molí paperer, que li diuen Can Cartró, aquí a Sant Joan d'Espí, i la nostra activitat sobretot és recollida de residus i venda de segona mà. Vale. Llavors ja més o menys ho has dit, però digue'ns exactament com podem considerar una alternativa a això que feu davant el cicle globalitzat. La nostra manera de funcionar és proposar als ajuntaments la ubicació de contenidors per a la recuperació del residu tèxtil. Són uns contenidors de més o menys una alçada de 2 metres que a vegades veureu al carrer, que són d'aquests de color taronja, que s'obren per posar la roba a dintre, i amb aquests contenidors nosaltres aconseguim recuperar de la roba que aniria al rebuig moltes tones que evitem que vagin a l'abocador directament. Si no hi haguessin aquests contenidors o els ajuntaments no estiguessin oberts a posar contenidors de roba, el problema seria que tota la roba la posarien directament al rebuig, excepte la petita part que els ciutadans portessin a la deixalleria. Però la manera de garantir la màxima recuperació de residu tèxtil és que els ciutadans tinguin un punt de recollida proper. Llavors nosaltres, amb les tones de roba recollides, podem possibilitar amb la seva venda en el mercat de segona mà, a part d'allargar la vida als residus, la generació de llocs de treball. Són llocs de treball amb persones en risc d'exclusió que viuen en els nostres municipis, que estan necessitades d'un lloc de feina, i nosaltres amb el triatge de la roba i amb la recollida els hi possibilitem la inserció social. Vale. I em deies el percentatge, més o menys, de la recollida? Llavors, nosaltres, de la recollida que fem, el 85%, entre el 85% i el 93% la podem aprofitar. La resta, més o menys un 15%, se'n va a rebuig ja perquè és roba que està o trencada, malmesa, que fa pudor. Aquesta roba actualment encara no la podem recuperar. Estem treballant en poder tècnicament aprofitar les fibres naturals, però hi ha sempre una petita part que no podem aprofitar. Però clar, el 85% mínim es recupera. Ja per finalitzar, digues una frase als alumnes de les escoles de Catalunya per motivar-los a ajudar a millorar el cicle de la roba. Amb la teva roba creem llocs de treball. Allarga-li la vida posant-la al contenidor taronja. Molt bé, moltes gràcies.